Este lema enguany l'han triat els sindicats universitaris i els sindicats de l'ensenyament mitjà. Nosaltres no l'hem triat. Nosaltres hem donat la dreta, hem donat la possibilitat de que els joves feren el que volgueren, allò de la primavera valenciana que es concretara. I ho han concretat justament, ho han fet ells, nosaltres no sé què haguem fet, possiblement no, però bueno, estem molt d'acord, ho pots imaginar, en un lema de Joan Fuster, o ens recuperem la nostra unitat, de Salses a Guardamar, de Fra fins a Maó, o ens dissolverem com a poble. Doncs per dues raons principals. És l'any Fuster i considerarem que mereixia un reconeixement, i pel lema en si, que ara últimament, en els últims anys, la facció nacionalista del País Valencià està molt dividida i això ha provocat que ens sumim en disputes inútils i que la cosa vaig com vaig. I hem considerat que és el moment d'unir-se i fer front de veritat als problemes que de veritat importen. Un exemple és el que estàvem en la reunió, el CPC, Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, a Contracorrent i el BEA, entre altres. Vull dir que són faccions que defensen una ideologia que tenen punts en comú però punts divergents també. Ho han triat ells, nosaltres fem òbviament la defensa de la llengua, la defensa del valencià de tots, català, en definitiva, front a lo que passarà en l'administració, el que passarà en l'ensenyament dins de poc i el que està passant també, per exemple, en el tema de TV3. Vull dir, hi ha un menyspreu a la llengua del país per part de l'administració, la qual, òbviament, protestem. Avui mostrem el nostre suport a totes les persones i a les organitzacions de les Balears que són fidels a la nostra llengua, a la llengua del nostre poble. Som aquí per denunciar que el govern de les Illes Balears ataca la llengua i la cultura pròpia de les illes. També som aquí per demanar una crida a la unitat. Crida a la unitat i per demanar-vos que faceu pinya a nosaltres. Llavors som aquí per dur-vos el llaç, aquell llaç que ha sortit dels centres educatius de les Illes Balears i que ha traspassat els centres i se n'ha anat a façanes i balcons de les nostres cases i edificis emblemàtics. El llaç simbolitza el compromís de la defensa de la llengua i cultura que compartim, simbolitza la resistència activa i pacífica i simbolitza allò que ens identifica i ens identificarà davant la comunitat internacional, perquè sols no aconseguirem el nostre propòsit. És el símbol de la nostra vitalitat i de la voluntat de pervivència fins que aconseguim viure en plenitud de drets i recuperar les llibertats nacionals. Som aquí des de les Illes i des de Mallorca, allà on ha nascut aquesta campanya Enllaçats per la Llengua, perquè volem un països catalans units. Moltes gràcies. Enguany som els estudiants els que encapçalem aquesta manifestació per tots els atacs que estem patint darrerament. Ja portem mesos als carrers, lluitant contra les retallades, i els fets ocorreguts darrere de la repressió a Lluís Vives demostren que no aconseguiran aturar-nos. Sense educació no hi ha futur per a aquest país. Entenem el 25 d'abril com una diada de reivindicació dels drets nacionals del nostre poble. Per això creiem que renunciar a la independència de tota la nació, els països catalans, respon a un intent, ja siga per part de l'espanyolisme o per part del regionalisme valencià, desquarterar-nos i no deixar-nos decidir lliurement el nostre futur com a poble. És per això que apostem per una política clara i contundent pel que fa a la territorialitat i a la identitat de la societat valenciana. Per un ensenyament públic, popular, de qualitat, antipatriarcal i en català. Visca la terra!
bàsicament hem volgut que la torxa l'agafa ja la joventut. Els més joves, en Acció Cultural molts joves també, però orgànicament els sindicats universitaris d'ensenyament mitjà. El futur jo el veig, si ho agafen ells, molt bé. El que hem de fer és potenciar-ho perquè siguin ells que agafen el futur. I és el que intentem també com a símbol en aquesta manifestació. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. L'apocalipsi ja ha arribat a les pantalles de mig món. Hi ha satèl·lit assistint